El burgalès Daniel Guantés ha estat una de les propostes més esperades del concert de joves cantautors. Aquest dijous al vespre a la plaça de l'Ajuntament, l'artista de Castella i Lleó ha ofert els temes del seu nou disc Motor de Sangre, estrenat recentment. No és la primera vegada que el cantautor visita la ciutat. De fet, l'any passat va ser el vencedor del certamen. Y ahora di cuál es la justa cantidad para podernos convertir. Però no ha estat l'única actuació que s'ha pogut veure aquest dijous. També han tornat a l'escenari l'alacantí Pep Mirambell, que ha portat les seves originals lletres, un artista que va guanyar el concurs de l'any 2013. Qui no s'ha perdut la iniciativa ha estat la viladecanenca Paula Navajas, que ha apostat per les seves singulars interpretacions amb el Quartet Morell.